Avui el nostre editorial esportiu vol destacar el paper brillant de la selecció espanyola masculina de voleibol. Ara, però, es torna a jugar el seu prestigi al Campionat d'Europa, que comença avui mateix a Turquia. Sortiran els nostres a la pista amb el mateix potencial que d'altres vegades? La selecció espanyola masculina de voleibol acudirà al Campionat d'Europa amb 14 jugadors i les sensibles baixes d'Alexis Valido i José Antonio Casilla. L'actual campiona d'Europa juga a Esmirna els seus partits de la primera fase i ho fa amb una expedició de 14 jugadors. Les principals novetats es produeixen per lesions a última hora del lliure Alexis Valido amb una lesió en el bessó i el receptor José Antonio Casilla amb un vessament en el genoll. Per substituir el canari, un referent en la defensa i en la recepció, Julio Velasco confiarà en Francesc Llenas, del CAI Voleibol Teruel, que es converteix així en la principal novetat per a l'europeu, en el qual seria, a més, la seva primera participació com a internacional absolut, mentre que Fran Rodríguez, del Sòria, reemplaçarà a Casilla. Una altra de les novetats resideix en l'aplicació de la normativa que autoritza desplaçar 14 jugadors en lloc dels 12 habituals, permetent al seleccionador fer un descart de dos jugadors abans de cada partit. Serà per això que Velasco ha convocat dos jugadors en posició de lliures com Lobato i Llenas i a quatre centrals?